Acabat, senyor Ciurana? No he acabat encara. Sisplau, doncs miri de concretar els punts i... No, el ROM no està establert encara, puc acabar ja concreto. El fet que no estigui el ROM establert o no, no vol dir que... Si no vull explicar el que tinc unes preguntes, jo he d'acabar. Explicar, no, pregunti, sisplau. Jo pregunto i replico a la vegada ja. Els Reis, per què no es va prevenir una ambulància? Per què no es mobilitzen més de 500 persones i no hi ha prevenció d'ambulància? El Cèbor és una ambulància que s'activa pel 091, no es pot... Ai, pel... Sí, el 091, no recordo ara. Bé, s'activa pel telèfon d'urgències i és una ambulància que està aquí però que no la tens activada. Tu has de tenir una ambulància per cada acte que fas, però tens que tindre en prevenció, no aquesta, perquè aquesta pot estar activada a qualsevol lloc. I què va passar? Doncs una desgràcia. Va passar una desgràcia que no vol ningú, però l'ambulància no hi era, perquè no teníem prevenció d'ambulància. A més, doncs, esclar, com que no hi havia predicció de fer les coses, doncs la meitat de coses, pantalles gegants que no funcionaven i tal, coses del muntatge. Carnaval, just avui ha sortit penjat a la plana web, just avui, però si mires el Patxin, hi ha tots els carnavals de la província, Massanet no hi és. Què ha passat? Clar que el periodista jo ja sé que hi ha altres feines, jo no el culpo el periodista. Potser no ha sortit així o no sé què ha passat, però moltes de les informacions no surten. No sé, jo vaig veure aquest l'he mirat avui i no hi surt. Però és que Reis ve l'únic poble de la província que tampoc sortia a l'horari ni sortia. No sé què ha passat. Potser que ens ho fem mirar. Ja dic, no culpo la de llavors. Sevillanes. Ara es veu que fem Sevillanes a societat. Tenim una entitat a Sevillanes que és de les pioneres a la selva. No entenc per què li fem la competència. I a sobre tenim el terra del teatre malmès, perquè no és per ballar Sevillanes. Vaig acabant ja. Mobbing. Sabeu què és mobbing? Assetjament als treballadors. Pues hi ha un treballador que a més de fer el fora, ja l'havia fet fora de fet, però li van dir, escolta, avui iràs al teu lloc de treball però no podràs obrir la porta, t'hem canviat el bany. Si un s'ha vist això, no ho sabeu que això està penat? No ho sabeu que si aquest senyor hagués denunciat aquest ajuntament ara ho estaríem pagant això? Com es pot fer assetjament als treballadors? Li canvien el bany de la porta, digueu-li que no torni, deixeu-li portar les seves pertenències i ja està, ens costarà menys diners. Però això no es fa d'aquesta manera. I per això la pantalla de gegant dels Reis no anava. Perquè el senyor de la televisió li va dir, vostè no pot tornar a entrar a la tele. Avui no entra. I no poder agafar la càmera i no poder filmar i els Reis que no entraven. Ho veieu? Van ben coordinats. Són coses que passen. Per això és mobbing. I en fan un altre, amb més treballadors. A veure si pleguen i s'avorreixen. En fan més. Però ja no val la pena ni nombrar-ho. Senyals de Marata. El senyor Martínez hi passa cada dia. Els senyals de Marata. El pont de Marata no s'ha de fixar que té la mateixa senyal al costat i l'altre? No ho saben que un costat hi va una rodona i l'altre ha de ser un quadrat? Ah, sí? I passa cada dia. Jo crec, no t'hi has fixat, Martínez? Hi ha la senyal de preferent, és la senyal, o sigui, el preferent és la senyal quadrada, i allà totes dues són rodones. I passa cada dia. Es falta a casa sí que em va fer de fer-ho. Així anem de bé un poc. Els braves de camp de futbol, els hem tallat ara. Hem tallat els braves de camp de futbol, us heu d'explicar què ha passat allà, perquè no sé per què hi havia altres anys que sí, arbres centenaris, ara hem tallat els arbres, veu que ara farem gespa o què farem, però ja els hem tallat, ningú ha dit res, però voldríem saber per què s'hem tallat. Això sí, encara estem podant, aquella empresa que va venir, encara podem, tu, escolta'm, ha sortit barat aquella empresa. El meu amic, bueno. I bueno, no sé, el senyor Guinó, els nanúfors aquells de la font ja l'he dit diverses vegades. Vostè em deia la farola del sant i els nanúfors de la flor, de la font, vull dir que més estan desmuntats, a veure si els arregla un dia que cauran. Per què no recullen papers en els camins veïnals? Camins veïnals, abans es recollien papers, sobretot els accessos a les urbanitzacions. No es recullen, està ple de papers per tot arreu. Hi ha gent que recollia papers, ara no.
Aquell material que va comprar de fer gimnàs, si ha mirat si tenia homologació, ho va demanar aquell senyor que li va demanar aquí al ple, se'n recorda, el senyor Martínez, va comprar un material vell per fer peses vostè, i aviam si té fitxa d'homologació. I els camps de petanca, tu, aquests sí que són bons. Farem camp de petanca, què li dic jo? El camp de petanca, senyor Martínez, no funcionarà. I li dic, igual que no va funcionar el que vam fer al camp de Rosers, tampoc funciona aquell, perquè no hi ha bar, no hi ha sal, no és un lloc adequat, allà la gent no irà a fer la petanca, què vulgueu dir? Poder faran els camps, però iran 3 dies i marxaran. Si no hi ha un lloc d'esbarjo, no funciona. Podíem inventar alguna altra cosa, però crec que no li funcionarà això. Se't sap greu, perquè són coses que poder ben estudiades podien fer-hi alguna altra cosa, com per exemple, no voldria donar-los pista, però pistes d'escàting, d'aquests dels patins, que tots els nens en demanen, i aquí no n'hi ha, es van treure, van funcionar una temporada, el senyor que els va posar, i ara tindria molt d'èxit, hi ha molts nens que les demanen, més que pas les pistes de petanca, segur que sí. I bueno, fins aquí una mica la meva exposició, que crec que ha sigut curta, i si ha sigut llarga, doncs bueno, si ha sigut llarga o curta, perdoneu-me, però crec que tenia que dir el que sentia ja, en l'últim moment, l'últim dia per poder exposar, almenys aquí, i res, continuarem treballant amb el que ens deixin a la mesura que ens sigui possible. I amb aquest temps que està tan complicat, el que hem de fer és posar-hi tots una mica de tot. Jo estic obert a propostes de l'equip de govern, estic obert a propostes de tirar endavant, sempre i quan siguin propostes serioses. Gràcies. Bé, molt bé. Passarem a respondre a les preguntes que han fet els diferents grups. Per al·lusions, sisplau, regidors. Senyor Xifró, té alguna cosa a respondre vostè? Si no, aniríem per ordre, anar seguint els regidors. Jordi Guerreres. Hola, molt bona nit. Senyor Noguera, començarem, perquè vostè ha sigut el primer a encetar aquest torn de preguntes. Comentar-li que efectivament el barà o la factura que s'ha fet va ser per un lloc, per una banda, amb l'oferiment del proveïdor de que valia més que ens sobrés que no que ens faltés i que tota la beguda que es tornés seria abonada en el seu moment. Llavors li haig de dir que això quedarà molt per sota dels 1.000 euros. No és la meva idea, lògicament fer apologia del consum alcohòlic entre els nostres joves, sinó tot el contrari. Aquesta va ser una festa que es va fer a instàncies de tots els candidats d'hereus i pobilles de l'any passat i aquest i d'altres nois que formen part de la comissió de festes. Llavors m'ho van demanar, van dir que ells mateixos gestionarien, també era una prova de foc perquè volia veure quina capacitat de gestió tenien. Haig de dir que amb l'únic que vam participar va ser en la logística, és a dir, donar fe de que una entitat es portés unes begudes, unes càmeres i un equip de so, perquè fins i tot la música, el disjockey va ser un xicot, el Blanco, el Noel Blanco, que es va ocupar personalment durant un parell de mesos d'estar recopilant música i de més. Vaig veure que era una iniciativa de joves i la vaig apoyar plenament. Vull dir-li que fins i tot teníem aigües minerals, sucs i begudes sense alcohol i que es va procurar no vendre alcohol a menors, que després els partissin o se l'agafessin és una altra història, que això és difícil de controlar. Però de cap manera i en cap moment, lògicament, si la gent que va venir es garantir que veure 1.000.000 de pessetes en begudes estaria preocupadíssim. No va ser el cas. És més, no hi va haver cap mena de problema, excepte un senyor que té un índex d'alcoholisme i cirròtic i no sé què més, i era gran, no jove, que va perdre una mica l'oremus, però no hi va haver cap mena de problema ni de cap altercat que fos, destacable ni de cap manera. No sé si contesto el que he dit. Com? Sí, dels 6.000 euros que baixarà tot perquè es van tornar caixes senceres. Em van dir, aconsellat per aquests nois, que hi hagués de tot una mica, que fos només similar a un bar de discoteca. Hi havia molta varietat que moltes més van obrir. Tot això ha de vindre la bona. D'acord?